Mireu, companys, se m'ha trencat la pantalla de l'ordinador i m'han xivat que he de vindre a depositar-la ací. Així que acompanyeu-me. Anna, on estem? Ens trobem a l'Ecoparc Fixe de Vara de Quart, un dels 20 ecoparcs que gestiona l'entitat metropolitana de residus. I on hauríem de depositar esta pantalla d'ordinador? En la zona de RAES, residus elèctrics i electrònics. Tenim diferents gàbies on depositar estos residus. Concretament, així podries depositar la pantalla. Però, Anna, no només hi ha residus electrònics així en este ecoparc? No, només residus electrònics no, tenim una gran varietat de residus. Residus perillosos, que podrien ser el tema de les pintures, els solis, més tipus de raes com les peretes fluorescents, la roba, i després ja la replegada a nivell de contenidors de voluminosos, matalars i enderrocs. I una vegada depositats així, on van a parar tots aquests residus? Tots aquests residus després són arreplegats per gestors autoritzats. Cada residu té el seu gestor que ja ho duen a les seues plantes on ja es tracten manual o mecànicament o física o químicament. Ja ho veieu, és molt important depositar els nostres residus en el lloc adequat i en el nostre territori tenim molts punts per a fer-ho.